You hit the door slam. Realize there's nowhere left to run. You feel the cold hand. I wonder if you ever see the sun. You close your eyes and hope that this is just imagination. Girl, but all the while you hear a creature creeping up behind. You're out of time. Cause this is it. El que és increïble de tot això és que sigui Quincy el que s'aixuga la cara. Si ho fes en Michael, deixaria mitja cara a la tovallola. Jo començo a fer tan mala cara com en Michael. Així, per tota la gent a qui els han dit que veuran en Michael Jackson, serà una gran sorpresa. Sembla que t'hagi passat alguna cosa. Sí, és cert, estem treballant. Treballant massa? Sí. Estem fent un curtmetratge d'uns 10 minuts per l'àlbum Thriller, la cançó Thriller. I és molt emocionant el que hi passa. Ens pots explicar una mica l'argument? Em sembla que acompanyes la nòvia al cine. Venim del cine i quan sortim apareixen uns morts increïbles i monstruosos i ens intenten arraconar. I mentre se'ns van acostant passa una cosa al·lucinant. Serà molt interessant. Qui el dirigeix? John Landis. No, no és el que va fer... Un home llop americà a Londres, en els límits de la realitat, els Blue Brothers. T'agraden aquesta mena de pel·lícules, oi? Sí. Coses morboses o... No, realment no. Ah, no, Michael? No, em fan massa por. Tens por de tu mateix? Sí. Ah, sí? Sí. No he sigut mai aficionat al cinema de terror. M'agrada Vincent Price. Els crims del museu de cera... em sembla genial. Michael, crec que aquest serà el ciutadà Kane dels videoclips, si no sí, és broma. Sí, gràcies. Serà la cosa més revolucionària de la història del videoclip. El vídeo comença a ser... És una nova forma de rock. I em sembla que aquest n'és capdavanter. Aquest ensenya el camí. Has dormit molt poc? Les dents. Acabem de veure un espot de pasta de dents. The foulest stench is in the air. The funk of 40,000 years. And grisly goons from every tomb are closing in to seal your doom. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver. For no mere mortal can resist the evil of the Thriller. Quan el vas conèixer? En Michael. El vaig començar a conèixer... A...